la primera pizzeria on tu et fas la teva pròpia pizza. Una de les nostres pizzeries preferides i també una de les més populars de Sant Antoni Ciutat Vella té, vist el seu èxit, una nova opció. Anar a sopar pizza al seu local i aprendre de pas a fer-te'n la teva pròpia de la mà del seu pizzaiolo de capçalera. Soy Diego, pizzero de Pumarola, y hoy vamos a empezar lo Pizza Class. Però abans ens vestim per l'ocasió. Guants, davantal, gorrito, el nostre nom per no perdre'ns i manos a la massa. La idea és simple. Per només 25 euros, uns 10 o 15 més del que val una pizza aquí, passes de client a cuiner o de Barcelona a Nàpols i t'enfarines amb els teus col·legues per fer la teva pròpia massa de pizza napolitana. Hoy vamos a hacer una masa de pizza que así puede hacer su pizza en su casa y después cocinamos una pizza en nuestro horno. Aigua, llevat, farina i temps. Una bona massa de pizza de fermentar d'un dia a l'altre. Així que la que tu has fet te l'emportaràs a fermentar a casa teva. I mentre decidiràs els tòpings que vols a la pizza que et menjaràs allà mateix. I bueno, com tindràs la massa a casa el dia següent, mateix menú. I ja podràs dir que has tingut un dia rodó en tots els sentits.